Des que el passat 14 de març el govern decretà l'estat d'alarma, només una gestoria de Ciutadella està tramitant 60 expedients de regulació temporal d'ocupació, la majoria per causa de força major per la prohibició de la seva activitat. Però els graduats socials creuen que existeix un greuge comparatiu amb les que només el poden presentar per causes productives. Per exemple, una fàbrica de sabates no està obligada a tancar, però no té cap botiga a la menuda a qui vendre-li els seus productes. Aquí la diferència amb aquestes empreses que igualment els treballadors queden amb els contractes suspès, amb prestacions d'atur. El que passa és que les empreses en aquest cas han de cotitzar i suposen un sobrecost amb les seves ja marmades activitats. Com a nova mesura per agilitzar els expedients, no hauran de passar per inspecció durant el temps de l'estat d'alarma. Les plantilles fixes discontínues, la majoria treballadors d'hotels, no tindran cap perjudici, però sí els treballadors eventuals. I s'acogeran a los ERTEs para hacer el llamamiento a los fijos discontinuos y meterlos dentro de los ERTEs, todo ello para intentar que las plantillas puedan tener pues un sueldo, aunque sea en estos momentos cobrado por la administración. Hay eventuales que llevan ya varios años, con lo cual esas personas tendrían que ser consideradas como fijo discontinuo. Pime Menorca, amb 2.000 empreses associades, valora positivament la mesura dels ERTOs, però demanen que aquesta eina es flexibilitzi i s'ampliï perquè creuen que les conseqüències s'allargaran en el temps.